Es deu pensar que no me n'he donat. Potser perquè sóc vell i no puc alçar-me tot sol d'aquesta butaca d'orelles. Però sé que és ella. Fa la mateixa cara i té el mateix somriure de quan ella tenia 8 anys. Els havia fet fa poc abans de començar l'estiu. Poc abans de conèixer-nos. Jo, que en tenia 9, els faig al bell mig de l'estiu. I va ser aleshores que me'n vaig enamorar. Jugant a l'arena de la platja de Cabrenys de Mar, fa més de 80 anys. Em mira i somriu. Diria que ronda els 20, aquesta Àngela d'ara, però la reconeixeria on fos. Malgrat vagi vestida amb aquest uniforme d'infermera tan clàssic. Però es fa dir com ella. Àngela. Vols alguna cosa, Lluc? Em coneix el nom, està clar. Bé l'ha de saber. Però no li puc dir què és allò que vull en realitat. Vull tornar a la platja de Cabrenys per jurar-li un altre cop amor etern i no deixar-la marxar. Mai més no ens vàrem tornar a veure, malgrat sempre ha viscut a prop meu, dins del cor. Els nostres pares no entenien que ens estimàvem, i aquell petó furtiu, a la porta de casa seva, aquella nit de finals d'estiu, ja tenia 8 anys, ella. Però els nostres pares ens van separar. Sí, Lluc, sóc jo mateixa, l'Àngela, aquella nena de l'últim estiu. I no ploris, home. Què dirà la família si observen que has plorat? Que et maltracto? Es fa el silenci a la cambra, poc il·luminada, per la llar de foc, mentre ella somriu, i escolto la seva diàfana veu dins el meu cap, clarament, i la seva càlida mà en el meu avantbraç. Sí, Lluc, ja sé que et costa molt parlar i escriure. Fa temps que les mans no et responen com tu voldries, però ja has dit prou de mi en els teus llibres. Tota la teva obra em parla. Què més podria fer ara? Si no cuidar-te, quan ja no et pots valdre. Em cuida un àngel, i ja no puc explicar a ningú. I si pogueres explicar-ho, et dirien que ets un vell sonat. Gaudeix la companyia. Poca cosa més em deixen oferir-te, ara que per fi saben que no ho podràs explicar a ningú. Qui sóc jo? Ets viu. Estic amb tu. Què més vols? Somric. En el fons té raó. Quan veus que sols et resta esperar, saps que la vida s'ha de gaudir cada moment que vius. Els reals i els somiats també.